Des de la nostra eina de descoberta Cercavip, disposem d'un botó d'importació directa a Mendeley. Un cop hem fet la cerca i ja ens trobem a la pàgina de resultats i hem localitzat la referència que ens interessa, clicarem a la icona de Mendeley que trobarem a les opcions de la dreta de la pantalla. Compte, perquè si no ens hem autenticat anteriorment a Mendeley, ara se'ns demanarà que ho fem. És tan senzill com introduir el nostre correu electrònic i la nostra clau a Mendeley i fer clic a Sign In. Ara sí que podrem seguir amb el procés d'importar la referència a Mendeley. Se'ns obrirà una nova finestra, on podrem triar la carpeta o carpetes on volem desar la referència. I també podrem escollir l'opció de descarregar el PDF en el cas que n'hi hagi. Clicarem a Import i la referència se'ns afegirà automàticament a Mendeley. Si, un cop fet això, no veiem la referència a la nostra versió d'escriptori de Mendeley, és perquè cal que cliquem a l'opció Sync, que serveix per a sincronitzar-la amb la versió web. Ara sí que visualitzarem la referència.